mesos seguits d'increment del nombre d'aturats al Berguedà. El mes d'octubre va afegir 27 persones més a la llista i ja en són 3.366 les persones que busquen feina i estan apuntades a les llistes. El més greu de tot és que d'elles, 1.197 persones no cobren cap prestació o ingrés per la seva condició d'aturat. A Berga, 1.579 busquen feina, 8 més que a finals de setembre. On hi ha hagut un fort creixement de l'atur aquest octubre respecte al mes anterior és a Gironella, en total 413, mentre que el mes passat en tenien 382, un increment del 8%. En el conjunt de Catalunya, l'atur registrat a les oficines de treball va augmentar a l'octubre en 12.291 persones respecte al mes anterior. En el conjunt de l'Estat, la xifra és de 4.811.383 persones.